La qualitat de l'aigua del Consorci d'Aigües de Tarragona durant els anys 2024 i 2025 ha estat excepcionalment òptima. Així ho recull la memòria anual de Consorci, que també apunta que, fruit de l'alta qualitat de l'aigua captada pels canals de reg de l'Ebre, s'ha registrat una davallada del 17% en l'ús de productes reactius per a la potabilització de l'aigua. Quan el clima funciona millor i baixa aigua pel riu, tot això és positiu, se gasten menys reactius, hi ha més volum d'aigua al riu i d'esta manera tenim un augment de la qualitat de l'aigua. Sempre nosaltres donem l'aigua potabilitzada i aigua potable per al consum humà, però sí que és veritat que quan el clima ens acompanya va tot molt millor i d'esta manera hem pogut subministrar aigua de molta major qualitat. En matèria econòmica, l'Assemblea General ha avalat els estats financers de l'ENS, que reflecteixen un volum de negoci de 30,8 milions d'euros, una xifra lleugerament inferior respecte al darrer any, i un volum d'inversió de 17 milions d'euros, un creixement de més del 30%. La davallada en l'activitat de negoci és perquè s'ha fet molta inversió i la inversió al final, aquests percentatges fa fluctuar el que és el volum, però ja et dic, estem molt contents de l'exercici 2025 i tenim moltes inversions noves fetes al Consorci, que això al final augmenta el patrimoni del Consorci i de rebot, evidentment, el patrimoni de tots els consorciats. L'Assemblea del Consorci d'Aigües de Tarragona ha donat llum verd a la incorporació d'Alió com a municipi consorciat, sent així el 71è de la llista, i també ha admès l'empresa Tarragona Poliolefines Ibèrica com a 28a indústria consorciada.